1935, Carlos Gardel presenta un dels millors tangos de la història, Volver. Yo adivino el parpadeo de las luces que a lo lejos van marcando mi retorno. No es correcte. Rebot, Karina. Vicky Cristina Barcelona. Correcte. Quina llegenda del pop ha esgotat ja les entrades per a veure el seu retorn als escenaris? Temps, Michael Jackson. I quina reina xandallera de la premsa rosa sembla que sempre vol a qui no la vol? Karina. Ana Obregón. No és correcte. Rebot, Carmina. L'Esteban. Correcte. Quin popular actor va tornar a la tele per gravar l'últim capítol d'Urgències? Karina. Jordi Rebellón. No és correcte. Rebot, Carmina. No sé. George Clooney. Quan volem la carn poc feta a un restaurant, demanem que ens la facin... Karina. Al punto. No és correcte. Rebot, Carmina. Volta i volta. Correcte. Qui s'ha tornat a veure amb Antonio David, però a les portes dels jutjats? Carmina. Rocito. Correcte. I quin torero torna a estar fadrí després de trencar amb la Miss Espanya Elisabet Reyes? Carmina. Fran Rivera. Correcte. Continua la cançó. Vuelve a casa, vuelve. Por Navidad. Karina. Por Navidad. Correcte. Lo que a ella le agrada cantar, vuelve. Te daremos a escoltar la bateria de preguntes de Òscar i Albert. Parlarem de la cara, la carita. D'això parlarem a la vostra bateria. 1988 era l'any en què els inhumanos omplien les llistes d'èxits amb gamberrades com Me duele la cara. Me duele la cara de ser tan guapo. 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 Òscar. Ser molt espavilat. Corre. Mi cara, mi casa. Albert. I pega la vuelta. Correcte. Bueno, pues sembla que diem adeu al nostre guanyador de moment, veritat, senyor secretari? Ai, sí és, però comencem per Karina, que porta 450 euros. Carmina se'n va amb 350 euros. Òscar porta 500 euros. I acomiadem Albert amb 450 euros.